Els responsables de la bombolla immobiliària a mi no em poden demanar explicacions. Els lobbies que pretenen que la ciutat sigui seva i que ningú els hi posi límits, a mi no em poden demanar cap explicació. Però vosaltres me les podeu demanar totes i cada un dels dies de l'any. I les dones com les Loles que esteu lluitant pel dret a l'habitatge i la dignitat de les dones de Nou Barris. I les dones que esteu lluitant per el dret a la dependència amb condicions dignes em podeu demanar totes les explicacions. I les persones migrants que patiu la llei d'estrangeria, aquestes em podeu demanar que fem encara més. Vosaltres ens podreu demanar explicacions cada dia a peu de carrer on ens seguireu trobant. I si no compliu, sereu vosaltres qui ens farà fora, perquè sou l'únic poder que ens ha posat el govern d'una de les ciutats més importants del món i que avui és referent per moltíssimes altres ciutats que veuen a Barcelona com un referent d'esperança. Gràcies a vosaltres.